La Sala Sant Francesc de Granollers ha acollit aquests dies de festa l'activitat de Nadal de l'Associació Entre Mares. Aquest any una marató de contes destinada als més petits de cada casa, però pensada per a tota la família. Doncs són 3 hores de contes repartit en 3 franges d'horaris i d'edat, des de 0 anys fins a més grans. Cada hora doncs, un pack de diferents edats de contes destinats a diferents edats de nens. I amb la idea doncs, d'explicar contes de Nadal, fer una mica una reflexió del moment que vivim. En un ambient molt tranquil i relaxat, la primera de les sessions es va dedicar als més petitons i va utilitzar com a eina de comunicació la música i els sons. Que és una sessió pensada perquè els pares i els nens que vindran doncs, passin una estona junts, tinguin una estona de complicitat i comparteixin una estona de música a partir de la relació, a partir de la cançó, del moviment, dels jocs de falda, del balanceig, una mica a partir de la música. Partim això de la cançó i de buscar el vincle a través de la música i a través de l'estimulació sonora. Expressió corporal, sons que els més petits poden identificar, lectures pausades, ingredients per passar una tarda sense presses, recuperant relats i sensacions que massa sovint no tenim temps de gaudir. Només cal veure les cares dels infants per comprovar que la sessió va funcionar i va deixar embadalits els petits i els grans.